sobre Atapuerca, primer pas per engegar un centre de recerca i de socialització de la ciència a Calella sobre els humans i el medi ambient. Amb l'exposició d'Atapuerca, un viatge als nostres orígens, que arriba per primer cop a Catalunya i que es podrà veure a Can Llobet, a Calella, a partir del 22 de juny, l'IPES, d'acord amb l'Ajuntament d'aquest municipi, dona el primer pas per impulsar la creació d'un centre de recerca i de socialització de la ciència en aquest municipi a l'entorn dels humans i de la seva relació amb el medi ambient. Idea que va sorgir dels contactes mantinguts fa uns mesos entre el director de l'IPES, el del Carbonell, i l'exalcalde d'aquesta localitat, Josep Basart. El nou alcalde, Josep Maria Jover, ha assumit plenament el projecte amb el conveni marc de col·laboració que s'ha signat el 18 de juny a Calella. Carbonell ha anunciat que aquesta vila serà la seu de l'àrea de socialització de l'IPES i s'ha avançat l'entrada en funcionament en els pròxims dies del portal evoluciona.org. El conveni de l'IPES i l'Ajuntament de Calella l'han signat el dilluns dia 18 el director de l'esmentat Institut del Carbonell i el nou alcalde de Calella, Josep Maria Jover. L'acord marc contempla la redacció d'un projecte executiu que aquest institut presentarà durant el mes de setembre de 2007, on es definiran les necessitats, les activitats a desenvolupar, les fonts de finançament i la projecció del futur centre. El centre serà de titularitat municipal, però estarà gestionat i administrat per l'IPES. També es preveu establir col·laboracions entre aquest nou ens i la Fundació Atapuerca una vegada constituït els òrgans de govern del centre, ja que el director de l'IPES, el del Carbonell, és vicepresident executiu de l'esmentada entitat i codirector del projecte Atapuerca. Precisament Carbonell ha dit que Calella serà la seu de l'àrea de socialització de l'IPES i ha puntualitzat que la nostra idea és impulsar iniciatives similars dedicades a la ciència en diferents municipis. De moment, Calella es configura en aquest sentit com un nucli clau situat estratègicament entre Girona i Barcelona amb un important volum de turisme de nivells molt diversos i amb un nombre considerable de primeres i segones residències,